Guardiola. Una altra golejada amb uns arguments, diria, molt semblants. Deia el Josep Maria Puig... Moltíssima participació de Xavi Iniesta amb assistències. Avui s'afegís fins i tot la de Touré amb aquest primer gol i efectivitat al 100%. Primera arribada, primer gol i un equip que està amb una confiança bestial. Fixa't que arriben de qualsevol moment. Fins i tot la fortuna, no? L'intent de xut de Messi se converteix en una centrada i ahí està Henry, allí té un company. Però detalls d'aquests, Iniesta ha arribat, i Iniesta i Xavi han arribat igual 6 vegades. Era el minut 15, el Barça guanyava 2-0, si fa no fa, seguint el percentatge d'eficàcia del dia de l'Atlètic de Madrid. Perdona, Sí. per ensenyar-nos nens, per dir com s'ha d'arribar a la porteria arribant en 3 passades, però a més com s'ha de fer forta al peu per impedir la interceptació. El que rep aixeca el cap i sap que li va venir un company al costat i li regala. Per tant, molts recursos, no? Fins i tot d'última hora. Tot disparó ja... Bueno, és això, a part, tot s'ha de dir també, en molts moments s'ha d'aprofitar, la fortuna està en aquells moments de l'equip que està enratxat i en aquests moments l'equip que està enratxat és el Barça. I aquest és el gol que hem pogut veure abans, també durant l'entrevista amb Dani Alves, golaç de falta. Una de les seves especialitats, també potser és el que li calia a Dani Alves, per començar a oferir el nivell que va oferir quan era jugador del Sevilla. Sí, es parlava, sobretot per donar-li confiança personal a ell. Ell sap de les seves condicions i sap que tard o d'hora arribarà a donar el rendiment, però més per la gent, en aquest sentit, i perquè tenia una espineta clavada allà amb l'Almeria que li ha anat força. L'any passat, els 2 partits que va jugar amb el Sevilla els va perdre i, a més, en un dels 2 el van expulsar. Va ser un anti. D'aquesta manera, és l'única fórmula que havia trobat el capità de l'Almeria. Sí, però entre cometes aquesta és l'acció noble, de dir, bueno, vaig a frenar el jugador i és molt més noble això que no llançar-se al terra, que pot fer més mal. I en aquesta acció Eric Vidal ha fet una petita empenta a Natalio, el jugador de l'Almeria, però vaja. Jo crec que va disputar la pilota, la veritat és que En 5 minuts i ja està solucionat. Tuvimos la suerte de convertir rápido, eso siempre hace las cosas más fácil y el juego que estamos haciendo la verdad que es muy bueno, estamos teniendo la suerte de hacer goles también y bueno, esperemos que sigamos de esta manera. La millor promoció per venir al Camp Nou és veure-us jugar, no? Més que la promoció aquesta que feu, veure-us jugar és una joia, Yo creo que la gente está feliz por cómo están saliendo las cosas a nosotros, creo que disfruta cuando viene al campo, pero también hay que saber que no siempre se puede ganar por goleada, ¿no? Que van a venir partidos muy difíciles donde vamos a tener que sufrir y ahí tenemos que estar más unidos que nunca para sufrir todos juntos. Com està Samuel? Ha fet el hat-trick més ràpid de la història de la Lliga. Sabemos cómo es Samuel, ¿no? Gracias a Dios está pasando por un gran momento otra vez, como está siempre, ¿no? Es un goleador impresionante y que bueno, a nosotros nos sirve que le esté bien por los goles. Més difícil és parar l'eufòria, no, ara mateix? Por eso te digo, hay que estar más tranquilo que nunca, ¿no? Sabemos que jugando de esta manera y a este ritmo es muy difícil ganarlo, pero hay que estar muy tranquilo. Gràcies, Leo. Gràcies. Leo Messi, un dels grans protagonistes aquesta nit, com sempre, molt més tranquil, tothom al·lucinant amb...